Benvinguts i benvingudes a Farmacèutics a TGN, el podcast del Col·legi Oficial de Farmacèutics de Tarragona aquí a Ràdio Ciutat de Tarragona, l'espai que ja sabeu que ens serveix per conèixer doncs, amb més detall el motiu de ser, la tasca, el dia a dia i la proximitat del Col·legi Oficial de Farmacèutics de Tarragona. Avui parlarem del món de l'ortopèdia. Doncs avui, com dèiem en el podcast de Farmacèutics de TGN, volem endinsar-nos en una branca de la farmàcia i conèixer els serveis que poden oferir les nostres farmàcies de proximitat. Com dèiem, doncs parlem del servei d'ortopèdia i per descobrir tots els detalls i prestacions, així com saber doncs, com funciona i quines persones hi poden accedir, hem convidat i parlem amb Montserrat Compte, és vocal d'ortopèdia del Col·legi Oficial de Farmacèutics de Tarragona. Benvinguda. Hola, bon dia, gràcies. Si li sembla, senyora Compte, doncs abans d'endinsar-nos no, en aquest servei, doncs expliquem i posem-nos una mica en context. Què és l'ortopèdia? A què ens estem referint? Vale. Quan ens referim a ortopèdia, una ortopèdia és un establiment sanitari no? sota la direcció d'un professional amb uns estudis o amb una experiència prèvia que requereix la legislació vigent i on el que es porta a terme és la dispensació de productes sanitaris com són òrtesis o pròtesis adaptades a les característiques del pacient o també ajudes tècniques no? que el que fan és solventar els problemes d'autonomia, discapacitat física o funcionament que pugui tenir el pacient que ve a l'ortopèdia. Quines serien les prestacions precisament d'aquest servei i com s'adapta doncs, a les oficines de farmàcia? Per exemple, la majoria de les oficines de farmàcia, pels estudis, pel pla d'estudis que tenim, podem dispensar el que es diu l'ortopèdia bàsica. L'ortopèdia bàsica són un gran ventall de productes estàndards. Per exemple, ens podem referir a tots aquells productes com són òrtesis, que tothom ho pot tenir, ho pot conèixer, genolleres, faixes, canyelleres, turmelleres, que no requereixen cap adaptació. Són productes estàndards que tu ja saps més o menys quines indicacions, quina funcionalitat tenen i els pots dispensar. També hi ha tot un món d'ajudes tècniques que són ajudes a la vida diària del pacient a fer que un pacient amb una certa pèrdua d'autonomia pues, pugui solventar aquesta pèrdua. Són ajudes, per exemple, a la higiene, com pot ser un simple raspall per una persona que tingui una tendinitis en l'ombro, a l'espatlla, que no pot aixecar el braç, pues amb aquell raspall se pot pentinar ella sola, no necessita ningú. O ajudes del bany per la higiene diària, poden ser alces de bany, poden ser barres per entrar i sortir de la dutxa, seients, també hi ha ajudes a la mobilitat, com són les cadires de rodes, caminadors, bastons... O sigui, hi ha un món molt ampli d'ajudes, inclús moltes que de vegades el propi usuari no coneix i que des de la farmàcia o també una ortopèdia se li pot informar. Aquest servei l'ofereixen totes les farmàcies o hi ha algunes en concret amb algun distintiu que ofereixen aquest servei? Sí, sí, l'ortopèdia bàsica la poden oferir totes les farmàcies. Després hi ha farmàcies que ja tenen un servei més especialitzat, que és l'ortopèdia tècnica, i llavors en aquestes farmàcies, a part de fet de poder dispensar tots els productes de l'ortopèdia bàsica, també dispensen òrtesis o pròtesis que el que fan és poder-les adaptar al pacient, no? Adaptar-les a la morfologia que té. Per exemple, una genollera que per la immobilització de l'articulació pues, a vegades s'ha d'adaptar, s'ha de posar de manera que també respecti l'angle un cert angle en el genoll. Vull dir, hi ha una sèrie de coses que les has de fer, o unes plantilles, o unes òrtesis que de vegades rasquen el pacient i llavors amb aire s'escalfen, per tal de poder-les adaptar a la morfologia del pacient. Per oferir aquest servei, clar, el farmacèutic, com a professional sanitari, perquè té una carrera sanitària, se li requereix un curs de postgrau de més de 200 hores. Vale? Llavors ja pots donar aquest tipus de servei, que pot ser d'adaptació d'aquestes òrtesis o pròtesis, o de fabricació
O sigui, també pots fabricar-les. Això, en quant als farmacèutics, en quant als pacients, quins usuaris poden accedir a aquests productes? Hem comentat que hi ha alguns que són més bàsics, uns altres que són doncs, ja més concrets o més adaptats. O sigui, per accedir a tot tipus de pacients, solen ser pacients amb algun tipus de lesió, vale? amb algun postoperatori... Que vull dir, han de tindre alguna preinscripció mèdica o... Sí, sí, generalment, o poden ser ells i que nosaltres li podem dispensar, o poden venir a través d'una prescripció mèdica. Per exemple, venen amb prescripció mèdica qualsevol... algú que necessiti alguna cadira de rodes... No, això no pot venir en prescripció sense. Per exemple, el CatSalut subvenciona molts productes d'aquests. Llavors, també vindran en prescripció mèdica molts productes, ja siguin cadires de rodes, caminadors... però també pot ser que vingui algú de la sanitat privada amb un tipus de genollera determinada que tu has de fer alguna mena d'adaptació. I llavors pot venir qualsevol tipus de pacient, amb recepta o sense. Un cop arriben a les oficines de farmàcia, quin és el procediment? Com és aquesta atenció? Vale. Si és un servei d'ortopèdia, o sigui, les farmàcies amb aquest servei podem atendre el pacient a la zona d'atenció al públic. Ara, sempre per prendre les mides hem de tenir una zona aïllada i diferenciada per prendre les mides al pacient. Clar. Per fer-li les adaptacions possibles, o si hem de fer una pedigrafia per unes plantilles, o si hem de fer qualsevol prova o adaptació. Això ha d'estar en una zona diferenciada de la zona d'atenció al públic. Quins serien dels productes que havíem comentat? Potser no sé si hi ha alguns que siguin més habituals que uns altres, alguns que siguin més requerits. Els que són més habituals són tots els de l'ortopèdia bàsica. Cadires de rodes, caminadors, bastons, faixes... Això és el més habitual. Molt bé. Quines diferències hi hauria entre el servei que s'ofereix d'ortopèdia precisament en aquestes oficines de farmàcia respecte a una botiga d'ortopèdia convencional? Si és que n'hi ha algun. Sí, no. Si el servei està dirigit per un professional amb la titulació corresponent i amb experiència, no, pràcticament, clar, no hi ha diferència. El que passa és que la majoria de farmàcies fem més aviat el que es diu ortopèdia adaptada. Adaptem un producte estàndard a la morfologia del pacient. De fabricació, són poques les que fem fabricació mida. En canvi, d'ortopèdies n'hi ha més que fan fabricació. No? És l'única diferència. Depèn de la formació que podem tenir, però podem competir perfectament si tenim la formació. Doncs ja per acabar, i a moda de resum, quin missatge podríem donar a aquests oients, a aquells usuaris que ens estiguin escoltant i que no coneixien aquest servei o que el necessiten? Com poden accedir? Com es poden dirigir? Sí, poden accedir a la seva farmàcia sempre demanant informació. El farmacèutic en qüestió li podrà dir, doncs mira, jo faig aquest tipus d'ortopèdia i si no, doncs se'l pot redreçar en un altre lloc. De fet, el farmacèutic pel pla d'estudis qualsevol problema d'aquests el bàsic, els podem solucionar, inclús podem informar. Llavors, la farmàcia que té aquest servei d'ortopèdia ja està... O sigui, és obligatori que tingui un cartellet a fora, si ja està senyalitzat. No? I llavors es pot està senyalitzat, vull dir, ho pot veure clarament i pot entrar i informar-se, poden demanar qualsevol de vegades, si nosaltres ja en els nostres pacients, si veus algun pacient amb una falta de mobilitat cada vegada l'esperança de vida és més llarga, llavors clar, cada vegada hi ha més patologies, o sigui, hi ha més discapacitats, hi ha més persones dependents, llavors nosaltres ja informem, hi ha un ventall d'ajudes per a aquestes persones i pels seus cuidadors, que de vegades ens oblidem, però un cuidador també pateix degut a la seva feina, d'aixecar pesos, a vegades tenen dolor d'esquena, de vegades hi ha ajudes que ajuden a descarregar tota aquesta feina, que no hagin d'aixecar tant de pes, per exemple.
Sí, sí, al final un ventall de possibilitats i de molt serveis. Ventall. És molt ampli l'ortopèdia, molt ampli. Doncs al final el denominador comú de tots els serveis i temes que parlem sempre en aquest podcast és, doncs, davant de qualsevol dubte o de qualsevol necessitat, acudir a les oficines de farmàcia, els farmacèutics, que els tenim a tocar, a l'abast, doncs, amb aquest servei de proximitat. Nosaltres agraïm, doncs, a Montserrat Compte, vocal d'ortopèdia del Col·legi Oficial de Farmacèutics de Tarragona, que ens hagi acompanyat per donar-nos, doncs, més detall d'aquest servei. Moltes gràcies. A vostès. I als de casa també, doncs, gràcies per la vostra atenció una vegada més aquí a Farmacèutics, a TGN, a l'Espai, al podcast del Col·legi Oficial de Farmacèutics de Tarragona, aquí a Ràdio Ciutat de Tarragona. Ja sabeu que trobareu tots els episodis a www.rctgn.cat. Fins la propera.